Els actes institucionals de la Diada Nacional de Catalunya a Arenys de Munt van començar al cementiri, on regidors, entitats i persones a títol individual es van reunir per fer una ofrena floral en homenatge als arenyencs que van morir defensant el país. Posteriorment, a la plaça de l'Església es va fer la tradicional hissada de la senyera al campanar i la interpretació del cant de la senyera. Gràcies per ser aquí un any més. Tot seguit, l'alcalde va llegir el manifest institucional, de marcat caire independentista i consensuat per 11 dels 13 regidors de l'Ajuntament. I perquè mai més cap persona torni a ser empresonada per raons polítiques. La portaveu de l'Assemblea Nacional Catalana a Arenys de Munt, Imma Moratalla, també va llegir el manifest de l'entitat on demanava que es compleixi amb el resultat del referèndum de l'1 d'octubre. Tot seguit es va cantar Els Segadors i en acabat es van ballar sardanes amb la cobla La Flama de Farners. Aquí tenim una realitat que també hem de tocar de peus a terra. Catalunya no és Arenys de Munt. Arenys de Munt la majoria és molt clara i Catalunya és un país asimètric a divers. Que siguem cada vegada més persones, veïns, veïnes, ciutadans d'aquest país que pensem que una república serà més justa. Aquest rei que jo quedo escandalitzat quan veig uns partits que voten al Congrés que no s'investigui si hi ha un presumpte blanqueig de diners de corrupció del rei emèrit i llavors els mateixos partits del 155 són els que impedeixen que s'investigui el rei. Un estat no pot funcionar en aquest context. La República Catalana és una oportunitat de fer un país molt millor per a tothom. Evidentment és una jornada diferent de les anteriors i sobretot molt emotiva. Hem de tenir en compte que ve després d'un 1 d'octubre de l'any passat marcat per una repressió sagnant per part dels cossos de l'Estat i en aquests moments, malauradament, així ho escenifiquem, per desgràcia, a la nostra parada que tenim muntada aquí a la Riera, amb les 16 cares dels presos i exiliats polítics, a part de gent de la societat civil. La Diada sempre és un dia de reivindicació de les nostres llibertats, de les nostres constitucions perdudes, de recordar a tots els morts que van morir per defensar el nostre país, però a més aquest any és un any molt més especial perquè l'any passat, l'1 d'octubre, vam poder votar i sembla ser que a l'estat espanyol votar és un delicte. I com és tradició, també es va fer el lliurament d'un obsequi a la puntaire de més edat d'Arenys de Munt, que va ser Teresa Crusat, de l'Associació de Puntaires Verge del Remei. Quan va venir la Toni a casa, la Toni Vila, no va sobtar-me, però vaig pensar, ai caramba, si dius que és el més gran, ho has d'acceptar amb il·lusió, no? I aquí soc, estic molt contenta. També va tenir lloc la Fira d'Artesania, amb la participació de les puntaires i parades d'entitats i partits polítics d'Arenys de Munt.